La majoria de gent desconeix l'autèntica història d'aquest edifici, del castell de Torre Baró, que malgrat que té la forma arquitectònica d'un castell, no és un castell autèntic. Aquesta és una de les raons per participar en una de les visites guiades per la Torre del Baró, organitzades pel Museu d'Història de la Ciutat. Conèixer que és un edifici de principis del segle XX i que més enllà de la llegenda que explica la seva construcció per guarir la filla o el fill del marquès de Vallbona, Manuel de Sivatte, de fet va ser el principi i el fracàs d'un projecte urbanístic. Una urbanització de cases unifamiliars enmig del bosc, però per famílies humils. Malauradament, els problemes econòmics, el fet que era una zona molt aïllada, mal comunicada, el desinterès per part d'altres promotors de fer-ho realitat va impedir que aquest projecte es materialitzés. Tan sols es va fer realitat la carretera alta de les Roquetes i aquest edifici. Amb aquest context entrem a la torre. Algunes fonts afirmen que la família hi va arribar a fer estades. Durant la guerra va ser ocupat i convertit en bateria antiaèria pels republicans. S'entén veient les panoràmiques des del terrat. Després, en presó pels nacionals. A partir de 1942, la torre queda abandonada i els veïns de la zona se n'enduen tota la fusta. Les portes, les finestres, les vigues. Per què? Doncs perquè era una fusta de molt bona qualitat, era fusta de melis, que això doncs, en el mercat pagaven a molt bon preu i això servia doncs, per guanyar uns diners de cara a poder menjar. Ara, la seva ubicació dalt del turó de les Roquetes la converteix en punt de pas de la Ronda Verda i de diverses rutes per la Serra de Collserola.